Per mi la programació és aquella eina magnífica que et permet comunicar-te amb una màquina i fer que aquesta màquina faci càlculs que tu de forma natural trigaries milers d'anys en fer i veure com ho fa en dècimes de segon. Això per mi és algo fantàstic. Com l'Eric, aquests estudiants d'informàtica porten la programació a la sang. Alguns dels millors talents del món s'estan preparant a Barcelona per la final mundial de programació, la més important del planeta, que se celebrarà als Estats Units al maig. Durant 10 dies s'han enfrontat amb problemes matemàtics complexos que cal solucionar programant. Han de pensar contrarrellotge, tenen 5 hores per resoldre 12 problemes i només poden utilitzar un ordinador per equip. Mira, estan fent aquest problema on han de col·locar una fàbrica, tenen una fàbrica i unes botigues i han de trobar la posició que minimitzi les distàncies a totes les botigues. Això pot semblar fàcil, però estem parlant de que hi poden haver 10.000 botigues. Llavors, clar, han de fer un programa que t'ho generi. Mentrestant, poden consultar com els va a ells i també als seus rivals. Cada moment que un equip resol un problema, podem veure en quant temps l'han resolt i qui va primer. Ara, per exemple, porten competint 1 hora i 35 minuts i ara podem observar com la Universitat de Tòquio són els primers, ha resolt 6 problemes. Després tenim la Universitat de Zagreb, que ha resolt un total de 5. T'ha d'agradar molt perquè és molt intens. Cada dia són 5 hores i no només són aquestes hores, sinó després estan les solucions dels problemes i després per la tarda o després per la nit ens hem d'intentar mirar les solucions o acabar de pensar els problemes. Aquí s'han trobat amb les mateixes condicions que hi haurà en la gran competició que els espera al maig. Són un tipus de problemes similars als que plantegen les companyies líders en les entrevistes de feina. Many times young people do not have a good understanding of how winning works, and they think that when you read about the success of Google or the success of Facebook or the success of eBay, it was like this. It's never the case. The champions become very good at not giving up on failure and learn from failure, improve their abilities, get stronger, and move forward. La cita és una gran oportunitat perquè les empreses tecnològiques més punteres busquen els futurs treballadors en els guanyadors d'aquestes finals.